Ja fa gairebé un mes que el cinema Alhambra de la Garriga està tancat per l'aparició d'unes esquerdes. La setmana passada, un informe tècnic encarregat per l'Ajuntament va detallar que el problema es trobava en la coberta de la nau posterior del cine. La situació actual de l'immoble és crítica a nivell de manteniment i que el que pertoca és fer una substitució integral de la coberta, de la teulada. En aquests moments s'han detectat moltíssimes esquerdes, forats, pràcticament a coberta, que impossibiliten garantir l'estanqueïtat de la teulada i que, per tant, no garanteixen l'estabilitat del fals sostre. Ara decidir si s'arregla o no és a mans de la propietat de l'edifici, que no rauen els mateixos que gestionen el negoci. El paper de l'Ajuntament és només vetllar per la seguretat de l'immoble. Nosaltres el que hem exigit a la propietat és que, davant de l'evidència de l'estat de la coberta, doncs posés sobre la taula aquest diagnòstic i a partir d'aquí doncs ens donés les garanties suficients perquè això es pogués reparar i pogués ser d'ús públic. Segons els gestors del cinema, la propietat encara no s'ha manifestat sobre si arreglarà o no la coberta. Dilluns tenen una reunió on podria haver-hi una resposta. En aquesta trobada també hi haurà Sos Alhambra. La plataforma no veu amb gaire optimisme la possibilitat de solucionar el problema i ha dit que si finalment no es pot fer, convocarà una assemblea oberta a tothom que ha participat en la campanya per decidir què es fa amb els diners recaptats.